El CIR és un espai que posa al servei de les persones que estan interessades en cercar feina una sèrie d'eines que els hi serviran per fer més eficaç o més efectiva la seva recerca. Les eines, per exemple, que posam al teu abast serien ordinadors en connexió a internet, també taulers d'ofertes de feina, on trobaràs no tan sols ofertes de Palma Activa, sinó d'altres entitats, i tota una sèrie de material per a la recerca de feina, per exemple, la premsa diària. El TIR és un servei gratuït i ens trobaràs de dilluns a divendres en horari de matins i també el dilluns i dimecres en horari fins a les 5. Ens trobaràs en el carrer Socors, número 22. Gràcies.